Em dic Maria Nin Linares. Vaig néixer el 1926 a Vilassar de Mar. Al carrer no sé. Vivim en un clima de hogar. Hi ha una atenció molt personalitzada, tots ens coneixem pel nom, tots, el personal ja coneix les necessitats d'un resident, de l'altre. Hi ha molta relació del personal amb les famílies i també entre les mateixes famílies dels residents. És com, nosaltres diem que és una gran família. Els matins, em desperten, faig una mica a la mandra, llavors poso els peus a terra, em dutxo si en tinc ganes, i si no en tinc ganes no em dutxo. Des de l'inici, quan es fa l'ingrés, cada professional, des de la seva àrea, des del seu punt de vista i les seves eines, valoren aquella persona, la fisioterapeuta, la doctora, infermeria, el treball social, l'educadora. Per què? Perquè després reunim, abans d'un mes ens reunim totes per veure com, i un auxiliar, també l'auxiliar de la planta o la seva referent baixen, per veure com realment aquesta persona s'està adaptant a la residència i si les necessitats que hi té nosaltres els serveis els adaptem. La Míriam ens llegeix el diari, llavors ens diu endevinalles i quan acaben les endevinalles ens posem a pintar. Normalment cada matí fem el taller de premsa, on comentem les notícies, els fets més importants de l'actualitat. És un taller que fem perquè els residents no perdin la connexió amb la realitat. En aquest taller intentem crear una miqueta de debat. També fem un taller de manualitats, on fem manualitats que estan relacionades amb els fets més importants. Hi ha el taller de pintura, que és un dels que més els agrada. Tenim un racó del cinema, que és un espai on ells poden apuntar les pel·lícules que més els agrada i nosaltres intentem buscar aquestes pel·lícules i posar-les. D'activitat, generalment, fan gimnàs, però jo no me faig, som molt ganula, però fan gimnàs amb una nena molt maca. Fem uns grups, el grup de manteniment que es fa als matins, que és per gent més autònoma, que vol mantenir el seu estat físic. Després uns grups de psicomotricitat, que es fan a les tardes, que són gent amb alguna patologia física. Són grups més reduïts, per tant l'atenció pot ser més individualitzada. I després es fa un grup de psicomotricitat fina, també a la tarda, que és un grup per tractar la motricitat fina de les mans, la plasticitat i la flexibilitat. El vigor de tant en tant baixo, però no gaire, no. És que jo a les tardes faig ganxet. M'agrada molt la labor i pujo dalt a l'habitació, que m'agrada molt estar tranquil·la, i faig ganxet. I miro les plantetes que tinc al balcó, les rego. El menjar, que penses que a casa teva menjaries així? Ni pensar-ho. A diferència d'altres residències on hi ha càtering, nosaltres tenim una cuina pròpia on elaborem tots els plats i passem tots els controls de sanitat i higiene. A l'hora d'elaborar els menús, nosaltres tenim en compte que siguin sans i equilibrats i a més hi hagi varietats de verdures, fruites i productes frescos i de temporada. Tots ens coneixem pel nom inclús de les famílies, ja no diem el fill de, sinó el nom dels fills i dels nets, i això també fa que això sigui la gran família que diem nosaltres. Diuen que és un hotel de 5 estrelles, però jo n'hi posaria 10. Això no ho graveu, però s'està molt bé, sí.